amb què fem així vestits? Anem vestits de masero i de contrabandista i anem a parlar-vos sobre l'ambaixada del contrabando de Cocentaina. L'ambaixada del contrabando és un acte que realitzem la fila contrabando i masero el primer dia de moros i cristianos. Voleu saber més sobre aquesta tradició socarrada? Dani, per què no anem a buscar els actors? D'acord, anem! Hola! Vos podríem fer les preguntes que és l'ambaixada i el contrabandista de Cocentaina? Pues mira, l'ambaixada del contrabando de Cocentaina és un acte desenfadat que es fa en les festes de moros i cristians. És un acte que el fan entre la Ciudad Maseros i la Ciudad Contrabandistes i consisteix en que els contrabandistes volen entrar a vendre les seues mercancies del contrabando en la plaça del poble i els maseros no s'ho permeteixen. Van xerrant, van lluitant, hasta que apleguen a ser amics per lluitar contra els moros. Des de quan se celebra l'ambaixada del contrabando de Cocentaina? Pues l'ambaixada del contrabando té actualment més de 150 anys, perquè en 1852 hi ha documentació de que ja es feia. Quin dia? El dia que es celebra aquest acte és el primer dia de festes de moros i cristians de matí, és el dia de l'entrada, a les 12 del matí. I es comença així en la plaça Iglesia. Podríeu llegir-nos un fragment? Clar que sí. Anem i voltem al carrer Major. A la nen. ¡Alto! ¿Qui va? España, ¿Quina gent? gente de Andalucía, hermoso jardín de flores, lindo pensil que brinda sus bellísimos encantos. Somos gente pacífica. ¿Y qué voleu? En la plaza entrar nuestra mercancía, lo mejor de todo el mundo, objetos de gran estima traemos a los cristianos de esta bendita tierra. Donaré part al capità, que així el deure m'obliga, però no passeu avant sota pena de la vida. Te espero, pues. Válgame el Señor. ¿Y qué cosas tienen estos socarrachos? Siempre amenazando con la pena de la vida. Por mi honor, que hemos de entrar en la plaza. Esperem que us hagi agradat l'ambaixada del contrabando de Cocentaina. I ja sabeu, si voleu veure-la, baixeu l'11 d'agost a Cocentaina. Adeu!